Estimat Martí. Ja fa 3 mesos que a Reus estrenaven les obres Casa i Jardí el nou centre d'arts escèniques. Una aposta perquè la ciutat esdevingui un motor de producció artística i no només Barcelona marqui la pauta. Ahir al vespre el Teatre Bertrín acollia un nou muntatge, Adreça desconeguda, amb Ramon Madaula i Jordi Bosch encadenant la lectura de les cartes que s'enviaven un alemany i un jueu nord-americà als anys 30. Qui és aquest tal Adolf Hitler que sembla que està a punt d'arribar al poder a Alemanya? No m'agrada gens el que llegeix un ell. Ells eren socis i sobretot amics, però l'ascens de Hitler al poder canviarà les coses. No penso tenir cap més tracte amb jueus. Com a poc aquesta amistat, aquests dos amics que eren carn i ungla, petites diferències els va allunyant fins a arribar a una atrocitat i a l'horror que es va produir. La música acompanya en tot moment l'intercanvi epistolar, una obra original de Catherine Zechman que està coproduïda amb la companyia basca Cantata Teatre i que farà que hi ha una exposició de